L'any 2009 a Catalunya 107 persones van perdre la vida a la feina. És per això que avui, coincidint amb el Dia Mundial de la Seguretat i la Salut en el Treball, els sindicats UGT i Comissions Obreres s'han manifestat davant la seu de Foment del Treball a Barcelona per exigir que les empreses apostin d'una vegada per totes per la prevenció en riscos laborals. I és que els sindicats denuncien que moltes empreses coaccionen els seus treballadors perquè acceptin situacions de manca de seguretat per no perdre la feina. En aquest sentit, Comissions Obreres ha fet una crida a la patronal perquè aposti decididament per normalitzar la figura dels delegats de prevenció de riscos laborals. I per tant, estem exigint a la patronal que deixi ja de bloquejar la possibilitat de disposar de delegats de prevenció de riscos d'àmbit territorial i sectorial que garantirien que totes les persones treballadores tinguessin a prop la possibilitat de la prevenció dels riscos, plans d'avaluació dels riscos, mesures concretes per prevenir els riscos. Des de la UGT, en canvi, s'ha recordat els costos que els accidents laborals suposen per l'Estat, uns costos que xifren en prop de mig punt del Producte Interior Brut espanyol. El que no serveixin raons de seguretat de les persones, de qualitat de vida de les persones, també li pot servir aquesta altra raó de la que no es parla, que segurament que és un dels elements que es podria reduir més des del punt de vista del cost que representa per al país. Un cos que el govern català té molt present i que espera poder corregir en un futur, potenciant les polítiques de prevenció a les empreses. La crisi no ha de ser una excusa ni ha estat una excusa per relaxar les mesures en contra de la sinistralitat. Tot allò que es va inicialment anunciar en el pla de govern ho estem complint i a més es demostra que han baixat els índexs d'incidència. Per últim, els sindicats han alertat que, malgrat la destrucció d'ocupació que ha suposat la crisi econòmica, hi ha hagut un augment dels accidents de treball.